Són les 9 del matí, estem de camí a Igualada perquè anem a la fàbrica de Tuga a que ens ensenyen com fabriquen la roba d'esport. Això és el disseny en pla. Vale. És a dir, és un dibuix. No hi ha ni tamanys definits, ni tamanys dels logos, ni com va cada talla, perquè no és el mateix un logo, una talla XS que una 4XL. M'agrada en seguida, eh? Sí, literal. Estes roses així, m'agrada molt. Vale, doncs amb tot això que tenim, s'entraria la comanda. Aquí teniu el disseny en pla, el que seria el dibuix. Després veurem el que és el pas previ a que sigui una realitat. Vale. Això és aquí preparant els arxius per després imprimir-ho a baix als plotters, que són com impressores gegants. Què tenim aquí? Al davant, l'esquena, el coll. Això són dues peces que van aquí als ombros i les mànigues. Que us he dit, els colors que veieu a la pantalla són uns colors, triats a dit. Després el que s'ha de fer és seleccionar quins són exactament en base a la nostra carta de Pantone. Doncs aquí el que es va fer, una de les tasques, també va ser seleccionar quin rosa era exactament cada un. Vale. Però és que anem aquí avall i encara n'hi ha més diferents, però tot això també són rosa. Que veieu? Això és el teixit. És el teixit en blanc, en aquest cas és tot de samarretes. Tenim molts tipus de teixit, però aquí en aquest cas el palet és de samarretes. Uau, i això són les impressores? Correcte. Quina passada. La impressora de casa teva fa pam, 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 pam. Doncs aquesta igual, però el capçal d'impressió és això d'aquí. Cada tirada imprimeix un tros més gran, no? Sí. Si imprimeix, passa cap aquí darrere, els ventiladors assequen la tinta, perquè quan s'enrotlli no passi d'una a l'altra, no? I queda tot aquí darrere. Aquí us he explicat que es bifurcava. Per una banda tenim la impressió del paper i per l'altra tenim el que és el tall de les peces. Si t'hi fixes, si te'n recordes, el que ens ha ensenyat el Cesc era la samarreta amb el patró separat. Aquí tenim el mateix, l'únic que aquí no tenim tot el patró complet. Aquí només tenim davants i darreres. I això és el paper, no? No, això és el paper i això és la tela. I això és la tela. Aquest paper, la tela en blanc. Aquest paper, el que li diu a la Laura, és per on han de tallar les peces perquè surtin la samarreta despiezada. Aquí tenim l'esquena, el davant, les dues mànigues i només faltarien els colls. Per una banda hem fet el paper, per l'altra el teixit. Es bifurca el procés. Ara es torna a juntar, ara es torna a unir aquí el paper imprès i el teixit que la Laura ha tallat. Llavors, fiquem tot dintre la calandra, va passant, la Rica va ficant el que és el teixit sota el paper imprès, es fica dintre la calandra li aplica pressió i temperatura, i surt a l'altra banda. Ara anem a veure el resultat, que surt el teixit sublimat, impregnat de la tinta. Aquí el teixit, es veu molt el teixit de les mànigues, que era blanc quan l'han ficat. Surt completament negre. Que fort. És que ma mare cosix. Sí? Fa coses, sí. Home, així ja t'ho coneixes. Doncs aquesta és el que us he comentat, la part de confecció. Aquí el que fem és ajuntar les diferents peces del patronatge, totes en una, i surten totes les peces que coneixem. Va quedar molt xula. Molt, m'encanta, I aquesta és la de màniga curta. És xulíssima. I m'agrada també que té butxaques. És que el concepte de la faldeta aquesta en concret era com si fossin uns pantalons de trail, però a falda. És a dir, tenim uns pantalons que també tenen el mateix, tenen la butxaca amb cremallera, tenen les 4 butxaques, a la faldeta, a veure, crec que no tenen... Veus, la falda no té les butxaques perquè vam haver de fer molt més gruixudeta la goma i no hi ha espai aquí per fer butxaques, però aquells pantalons sí que en tenen. Però la idea era portar el pantaló de trail, el que tenim amb màximes prestacions, a faldeta. Mira, aprofitant que has vingut, tinc una cosa preparada per tu. És un detallet justament de la col·lecció, ara t'ho porto. Vale, que guai. Pizza Power Runner. Que xula! Estos dibuixets així se porten a tope ara, Sí, la veritat és que sí. Me la ficaré, I a més també mola, perquè al final
joder. És molt guai. Es tracta de disfrutar.